els hi puc assegurar que com a objectiu d'aquesta força política és algun dia poder administrar aquesta ciutat i poder prendre les decisions al lloc on vostès estan ara, doncs se n'adona com, per desgràcia, es van complint algunes d'aquelles coses que els hi anem dient des del primer dia, com a mínim des de la nostra incorporació en aquest mandat. El senyor president de PUMSA deia abans que Convergència i Unió s'absté sistemàticament en els consells d'administració. Ell sap que ho vam dir-ho en el seu dia, que hi anem per responsabilitat, però que no tenim confiança en la seva presidència, i a més ens trobem que aquelles coses que ens proposa les veiem poc assenyades i poc meditades. Miri, aquest crèdit de 5 milions d'euros, que a més no és un crèdit més, és un crèdit tipus bullet, això vol dir patada i endavant, és com fer les compres pel mètode alemany, és a dir, ja ho pagarem tot, això ho tenim hipotecat i ara el que fem és rehipotecar-ho d'alguna manera i tirar tot el deute, els 5 milions d'euros, nosaltres només pagarem durant 3 anys interessos, i deu ser perquè segurament durant 3 anys d'entrada pensem que vendrem tots aquests aparcaments, aquests 5 milions d'euros, com un 70% dels aparcaments que tenim per vendre, que crec que són d'uns 7 milions i pico, aquest és l'estoc d'aparcaments que té Gintra en aquest moment, doncs compta vendre en un 70%. Clar, perquè tot això s'aguanti, evidentment els números que s'han de fer del pressupost a futur són perquè el rati d'estalvi net, etc., ens surti quadrat. Jo la veritat és que jo no soc futuròleg, això els hi garanteixo, i crec que la feina que han fet vostès en aquest pla de sanejament financer és una feina obligada i que, com a tota feina de futurologia, no deixa d'haver-hi incerteses. I tant de bo ens equivoquem tots i fins i tot que les coses avancin més ràpides de les que vostès han previst en el pla de sanejament. Però és que, per desgràcia, jo no vull tornar a renumerar el que ja ha fet el portaveu del Partit Popular, els números que vostès han fet per suportar aquest endeutament, aquest de 5 milions d'euros i els 12 que ens vindran a darrere en PUMSA, són poc creïbles, perquè la situació d'ingressos no ens sembla que amb totes les previsions financeres que fan els mateixos governs amics que tenen vostès arreu de l'Estat, i que cada molt poc temps, sobretot després de les eleccions, rectifiquen les previsions financeres, ja no lliguen amb el que vostès estan fent. Jo entenc que tinguin una necessitat de quadrar els números i tant de bo ens equivoquem, que haurem de tornar a parlar més endavant d'algun nou pla de sanejament financer i a més això ja se sap que els únics que poden fer-hi front són els ciutadans de Mataró amb la puja d'impostos, i això és el que jo crec que ja podem anunciar als mataronins, que degut a la seva gestió com a mínim imprudent ens trobarem que en endavant haurem de pagar aquests atreviments que alguns ja fa dies que els diem, o ja fa temps que els diem, que en algunes coses vostès són imprudents. Clar, sempre quan parlem d'això vostès en parlen que estan fent inversions per atreure talent. Jo el que no veig és com ho farem. Aquí veig retallades en alguns d'aquests projectes. Hi ha el projecte Tecnocampus, que havia de ser de 60.000 euros, hem reduït alguna sèrie de coses per posar-hi dintre, hem reduït la qualitat d'algunes coses i algunes coses les deixarem de fer i en invertirem 46, però de totes maneres tirarem endavant el projecte, i és un projecte molt necessari, és un projecte que el que no poden fer vostès és, quan hagin de retallar, i aquí jo he vist algunes retallades, retallar de les aportacions que necessita aquest projecte per funcionar, sobretot la part empresarial, que ens preocupa molt perquè encara no hem vist com ho faran vostès per atreure empreses i treure rendiment de tot això. Avui només tenim que no ens funcionen els aparcaments acabats, però és molt important que en aquesta ciutat les altres inversions que estem fent funcionin. És molt important, i jo de moment no estic veient que vostès estiguin fent els deures. Quan nosaltres els diem que necessitem assentar-nos a parlar, no necessitem parlar en el Consell d'Administració de PUMSA, no necessitem parlar en el Consell d'Administració de Gintra, no necessitem parlar en el Consell d'Administració de Prohabitatge, necessitem parlar a alt nivell i reprioritzar moltes de les inversions que hi ha aquí, perquè vostès no es poden permetre el luxe de continuar endavant d'aquesta manera, perquè cada dia, nosaltres el mes de març ja els demanàvem què passava amb aquests ajuts de caixa, ja els dèiem que això no podia ser i que aquí darrere hi havia més coses. Escolta, a la llarga tot va aflorant, per desgràcia, repeteixo, tant de bo les coses funcionessin d'una altra manera, però la realitat és molt dura. Jo no em repetiré, ja ho he dit abans, amb moltes de les coses que ja s'han dit avui, concretament el portaveu del Partit Popular, repeteixo, en relació a
tot això. Però aquest pla de sanejament financer, per desgràcia, és paper mullat per cobrir un expedient. Moltes gràcies. Amb el projecte Tecnocampus, i tant, que estem d'acord amb la part empresarial. El problema el tenim en la part universitària. Li torno a repetir, en gastar-nos, no sé, en aquests moments potser ja deuen ser 20 milions amb les rebaixes, 20 milions d'euros per un nou edifici, per posar-hi menys alumnes dels que abans ens cabien allà on tenien abans. Aquesta és la diferència que nosaltres tenim, i molt probablement una segona, que no estem veient en aquests moments, que hi hagi una aposta real, o ens agradaria veure-la més visualitzada, per injectar el fuel que necessitin aquestes escoles perquè no ens vagin avall i al contrari, ens vagin amunt. Quan parlaven d'algunes de les coses que ens dificulten i que vostè en diu és que per crear confiança, pal a la roda, escolti, nosaltres com a grup polític el que no podem fer és deixar de denunciar aquelles coses que ens sembla que veiem que no són correctes, i quan a nosaltres ens sembla que l'administració s'ha de primar, doncs s'ha de primar, i si nosaltres trobem que tota aquesta història, el Maresme Digital per exemple, és una aposta que no convé, doncs això els hi hem de dir. I totes aquestes coses que vostès moltes vegades han considerat pals a la roda no són res més que la nostra feina. No poden confondre la feina d'oposició per arribar a acords amb el govern el que nosaltres no els hi diguem el què. Els hi hem dit més d'una vegada. És a dir, per un costat, fermesa en la feina d'oposició, en la defensa de les nostres posicions polítiques, i per l'altra, lleialtat quan ens assentem a parlar de les coses. Aquest és el problema. Però no ens podem assabentar que hi ha un conveni amb el senyor Bassat, qualsevol, demanant d'urgència en l'últim moment. Són aquestes petites coses les que vostè diu, home, no creen confiança. Bueno, doncs busquem-la, però portem 2 anys i mig, miri si anem enrere.